Òmnium Cultural ha desplegat aquesta gran pancarta a la plaça de l'Ajuntament de Figueres aquest dissabte 20 de març. Amb el lema Amnistia, fem-nos lliures, aquesta lona de més de 500 metres quadrats recorre diferents poblacions de Catalunya. L'acció ha començat a les 10 del matí davant de l'Ajuntament figuerenc. Òmnium defensa l'amnistia com l'única eina que abraça el conjunt de les persones represaliades pel procés català. Per a l'entitat, la fi de la repressió no vindrà de renúncies, indults o reformes del Codi Penal.